un exercici de funcions i rectes tangents. En concret, l'apartat A de l'exercici 1 de l'examen de selectivitat juny 2020, sèrie 1. Aquest exercici ens dona una funció, que és 1 per dit x quadrat més 1, que podem veure la seva representació gràfica en aquest esbós, us la dona també el propi exercici de selectivitat, i us diu que, tenint aquesta funció, es crea una recta tangent d'aquesta funció en el primer quadrant i just en el punt AF d'A. Aquesta és la primera informació que ens dona i ens diu que la recta tangent creada juntament amb els eixos de coordenades formen un triangle. Anem a veure, si estem en el primer quadrant quin és? Aquest d'aquí. Aquest és el primer quadrant. Llavors, si tenim una recta tangent en el primer quadrant, que sabem és que anem a suposar que aquest és el punt A, per exemple, i que aquest és F d'A. Com que no sabem quin valor és A, perquè només ens diuen que és A i F d'A, haurem de treballar en tot aquest apartat, primer apartat, amb un valor A que no coneixem. Llavors, si per exemple la recta tangent es troba en aquest punt, doncs tindrem la recta tangent, més o menys, recta tangent d'aquesta corba que veiem que forma un triangle, que és el que ens diuen. Si el punt A es troba més cap aquí, tindrem un triangle més espaiat, si el tenim més cap aquí, el tindrem més vertical. Llavors, això és una mica l'esbós del que ens diu l'enunciat. Anem a veure ara què ens demana l'apartat A. L'apartat A el que ens diu és que l'àrea d'aquest triangle format per la recta tangent i els eixos de coordenades té aquesta funció, ve donada per aquesta funció. Maneres de trobar una àrea. Sabem que per trobar una àrea o bé creem la integral d'aquesta funció d'aquí o bé, com que es tracta d'un triangle, podem utilitzar directament l'equació geomètrica de l'àrea, vull dir, la funció geomètrica d'una àrea, que és d'una àrea d'un triangle, base per altura entre dos. En tots els casos, què és el primer que necessitem? Saber quina és aquesta recta d'aquí. Per què? Perquè necessitarem saber quins són els punts on talla l'eix de les X i l'eix de les Is. Llavors, primer pas de tot, calcular quina és aquesta recta tangent que forma aquest triangle. Per tant, som-hi, anem a per la recta tangent. Recta tangent. Recordem, quins són els passos de la recta tangent? Primer de tot, trobar la M, que la M és el pendent i és la derivada de la funció. Segon, un cop tenim la M, trobar la parella de punts, X i Y, on volem calcular la recta tangent, que nosaltres ja ho sabem. Aquest just és A, F d'A. I tercer, trobar l'ordenada d'origen, la N. Doncs som-hi, amb l'equació I igual mx més n. Recordeu que hi ha diferents maneres de calcular la recta tangent, de calcular l'equació d'una recta. Al final és una recta qualsevol, per tant, podeu fer-ho de diferents maneres. Doncs som-hi, anem a calcular primer de tot la derivada de la funció per tal de trobar el pendent, perquè just el pendent és aquella derivada calculada en el punt que ens interessa. Per tant, derivada de la funció. Tenim que és 1 per dit x quadrat, això és el mateix que fer menys 2 entre x a la 3, més 1, per tant, res. Ja tenim la derivada, a més ara, com que el que volem és el pendent, volem que aquesta derivada estigui calculada en el punt on ens diuen. I el punt és A. Recordem que aquest és la X i aquest d'aquí, segona component del punt, és la Y. Per tant, F d'A ens diu que el pendent és menys 2 entre A a la 3. Això és el pendent. Ja el tenim. La parella de punts ja la tenim. I el que farem ara és una cosa. Quan hem de substituir pel tercer punt, per trobar la N, en el valor de I hauríem de posar F d'A i a X hauríem de posar l'A. Però què és F d'A? F, la funció en el punt A, anem a veure la funció i en lloc de dir X li direm A. Què tenim? Doncs 1 partit
a al quadrat més 1. Això és f d'A. Per tenir tenim el primer punt i el segon punt. Anem al tercer punt. És a dir, la I la substituïm per la I, recordem que la I és el mateix que f de x, o f d'A en aquest cas. Aquí recordem que això és la I i això és la x. La x la substituïm per ella, la m també, i trobarem la m. La n, perdoneu. Per tant, 1 partit a quadrat més 1 és igual a la m, que és menys 2 entre a a la 3, per x, que és a, més n. D'aquesta manera trobem que val la n. Aquí podem pensar que està amb aquesta a i ens queda un 2. Per tant, tenim això que pot anar cap a l'altre costat. Ens quedarà 2 entre a quadrat més 1 entre a quadrat més 1. Com que ho sumarem tot, ja faig el comú denominador i ho poso al quadrat entre al quadrat. Així ja podem sumar bé. I això és igual a n. Això d'aquí és el mateix que 1, Sí? Per tant, tenim a quadrat, 2 més 1, 3, més a quadrat, és igual a n. Per tant, ja tenim l'equació de la recta tangent. Recta tangent I és igual a m per x més n. Molt bé, ja tenim. Aquesta és la recta tangent. Això és l'inici del problema. Però el que ens demana l'apartat A no té res a veure amb la recta tangent. El que passa és que necessitem tenir la recta tangent per poder calcular l'àrea del triangle. Llavors, manera fàcil de fer aquest exercici. És un triangle. Com que és un triangle, sabem que l'àrea d'un triangle és el mateix que base per altura, que posaré una H, partit per 2. Oi? Base per altura entre 2. Per tant, si volem saber la base i l'altura, què necessitem saber? Els punts de tall de la recta tangent amb els eixos de coordenades. Per tant, anem a estudiar els punts de tall. Punts de tall. Primer punt de tall, quan la x val 0. Segon punt de tall, quan la y val 0. Per tant, quan la x val 0, la recta tangent, 0, això se'n va, la y val això. Per tant, tenim que el punt seria 0, 3 més a quadrat entre a quadrat. Primer punt de tall. Segon punt de tall, quan la y val 0. Aquí tenim un 0. Per tant, tindrem 0 és igual a... Això ho haurem de passar a l'altre costat i això es quedarà en positiu, per tant, primer pas que farem. Anem pas per pas, perdoneu. A la 3, anem a fer primer de tot a la 3 d'un comú denominador. A la 3, aquí tenim menys 2x, més 3a, més a la 3. Això passa a l'altre costat, per tant, fora. I aquí ens queda, fixem-nos que ens queda una x, i aquí anem a aïllar a aquesta x d'aquí. Està en negatiu, per tant, passarà a l'altre costat en positiu. I tindrem x és igual a 3a més a la 3 entre 2. Ara arreglarem una cosa, i l'arreglarem només perquè l'enunciat és molt concret en quina àrea trobem. Fixem-nos, l'àrea és base per altura entre 2. Això què vol dir? La base és l'eix de les x, que és l'eix de les x serà... A veure, espera, perdó. Us podeu tenir el punt serà 3a més a la 3 entre 2, 0. I el que us dic ara és que el que vull és arreglar això i convertir-ho com a... I ara us explicaré per què. Traiem la a de factor comú. A, i ens queda 3 més a quadrat entre 2 i 0. Per què vull arreglar aquest punt? Perquè aquí el que ens estan dient és que l'àrea val una certa funció i ens diuen, i sabem que l'àrea d'un triangle es basa per altura entre 2. Si fem base per altura entre 2, tindrem aquest valor per aquest valor entre 2. Fixem-nos que aquí el que veiem és que la part, el numerador d'aquesta fracció, és un terme al quadrat. Si mantinc aquest valor i aquest valor, per trobar el terme al quadrat em serà molt complicat. Però, si ens hi fixem, diem
ostres, aquí hi ha a quadrat, a de factor comú. Si trec una a de factor comú, em queda 3 més a quadrat. I 3 més a quadrat i aquí 3 més a quadrat, com que es multiplicaran, perquè la base és la multiplicació d'aquests dos termes, em quedarà 3 més al quadrat. 3 més a quadrat, tot això al quadrat. Això són punts que hem de tenir en compte quan el que volem és demostrar. Quan ens diuen comprova que o demostra que. Si no ens haguessin dit demostra que, nosaltres ho deixem així, pum, calculem, fem això per això entre 2 i ja ho tenim. El problema és que com que ens estan dient demostreu que és just aquesta funció, necessitem veure si podem arribar a aquesta funció en concret. Val, som-hi doncs. Llavors tenim base per altura entre 2, que tindrem això per això entre 2. I anem a veure si realment l'àrea que obtenim és la que ens estan demanant. Per tant, tenim base, que la base seria la x, tenim a per 3 més a quadrat, tot això entre 2, per la alçada, que és 3 més a al quadrat, tot això entre a quadrat i tot això dividit entre 2. Val, anem a veure què ens surt tot això. Llavors tenim, fixem-nos, aquí tindrem aquests dos termes que estan multiplicant si són exactament el mateix, per tant podem posar que és el terme aquest al quadrat, per tant a és igual a una a d'aquestes, com que s'està multiplicant se'n va amb una a d'aquestes, per tant a sota ens queda 4a i a dalt ens queda 3 més a quadrat, tot això al quadrat, que efectivament és l'àrea que ens estaven dient que ens havia de sortir. Fixem-nos en una cosa aquí. Quan estem dividint, això si no ho veiem directament, és el mateix que escriure a 3 més a quadrat per 3 més a quadrat entre 2 per a quadrat, això sí, i aquest entre, si no sabem accentuar, podem posar entre 2. I llavors, tretxem una A, i recordem, com quan fèiem divisions de nens petits, aquí és com si hi hagués un 1, i multipliquem en creu. De manera que fixeu-vos que aquest 2a multiplica el 2 i va cap a baix, que és el que tenim aquí.